M'acaba d'insultar un nen de 6 anys per ser negre. Estava jugant amb un amic seu i han estat durant 5 minuts, 10 minuts fent la brometa de negro, negro. I, bueno, com sempre ja estàs acostumat, pues fas veure que no passa res, sigues con tu vida. Però al final estava parlant amb una amiga per telèfon i això a les mares evidentment sense dir res, i al final jo estava parlant per telèfon, han passat pel meu costat el nen i la mare, i el nen encara ha tingut el, el valor i les ganes de dir, d'insultar-me una vegada més, i he hagut de parar la conversa i dir-li a aquest nen que prou, perquè és increïble que passi això. La mare s'ha justificat dient que no s'havia adonat, cosa bastant inverosímil, i després s'ha justificat també dient que era un nen, però no és excusa ser un nen, perquè aquest nen després serà un jove que farà acudits racistes i després serà un adult i és horrible, i li he dit que som el mateix, com és possible que pel color de la pell i pels cabells em tractin diferent. No he fet res, senzillament estava comprant i no he fet res, no he dit res, és un odi super gratuït i instantani. La meva presència, la meva imatge, és susceptible de ser insultada per un nen de 6 anys. No hi ha barreres de bullying, no és una qüestió d'entre iguales. Directament un nen de 6 anys, alguna cosa devem estar fent malament si un nen de 6 anys se sent autoritzat a insultar-me directament. I d'aquesta manera tan gratuïta. No sé, és senzillament doncs, el que representa ser afrodescendent i haver de demanar permís, no?, per ocupar els espais i sentir que la teva presència doncs, molts cops no és benvinguda o és objecte de burla de manera continuada. I bé, doncs, así estamos, ¿no? 28 años después.